te'l saps de memòria, no? Finalment una de cares. Perquè és així. Sí, quasi tot. Ai, perdó. Ai, perdó. Nosaltres no. Mira, volíem carregar la bici amb les d'aquestes. I no.
Poco a poco, Pi. Ja quasi arribem, tot baixada ara. Baixada i planer, sí. S'ha de quedar les pujades, baixada i planer. Baixada i planer, sí. Sí, les pujades ja estan. Vinga, que ja hi som. Hi som. Ogassa, sí.